una copa Afnor, llavors que té unes mesures... Bé, doncs a cada un dels meus costats tinc per una banda el Josep Maria Fe, secretari de l'Associació de Veïns Can Enric La Miranda. Hola, bona tarda. Bona tarda o bon dia. Bon dia, millor. I a la Margarida Villavella, professora i enòloga de l'Institut de la Vinya i el Vi de Catalunya. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bé, en primer lloc, d'on va sortir la idea de fer el primer curs d'iniciació en el tast de vins a Vall d'Oreig, que és una cosa que no s'ha fet mai? Jo tenia posat al cap de fa molts anys, o sigui, fer un curs d'inici al tast dels vins i no sabia com fer-ho. Una de les tasques de l'Institut Català de la Vinya i el Vi és fer cursos de tast, donar a conèixer totes les denominacions d'origen que té Catalunya i llavors, i els seus vins. I llavors a mi aquest dissabte m'han dit pots anar i he dit sí. I m'he presentat aquí. I quina rebuda ha tingut per part dels valdoreixencs i valdoreixenques aquest? Hem hagut de limitar les places perquè l'INCAVI creu que l'idoni són 24 persones, som algunes més, els hi vaig dir, va dir que no havia cap problema sense que no ens extralimitéssim i ja estan pensant la gent en fer un segon curs ja. I en el curset d'avui què ensenyareu? Perquè és un curset que dura només de 11 a 2 i és tot molt ràpid. Bueno, farem una iniciació al tast, sobretot explicarem com s'ha de tastar un vi, amb quines varietats estan elaborats i si alguna cosa especial d'algun d'ells, pues explicarà el procés d'elaboració, com hem de, quan anem a comprar una ampolla de vi, en què ens hem de fixar, a banda del preu, que avui en dia també és molt important, i llavors pues, perquè pugueu conèixer una mica tot lo que els vins que s'elaboren a Catalunya i a veure si aquesta, diguem-li, aquesta tendència que sempre tenim en Catalunya de demanar un vi de Rioja, pues, a veure si alguna denominació d'origen de Catalunya surt també i no solament Rioja. I els que es quedin amb més ganes d'aprendre més sobre els vins es poden apuntar més cursos de l'Institut Català? Sí, allí nosaltres, pues, a banda de cates de vins tranquils, també tenim, com sabeu, la zona del Penedès és molt important, la producció de vins escumosos i llavors pues, també fem cata de vins escumosos, cava, vins d'agulla, vins de mètodes diferents al tradicional, que és el que coneixem al cava. Molt bé, Josep Maria, participaràs en el tastet de vins? Segur que sí. Doncs esperem que disfrutis. Moltes gràcies.